Bueno, yo simplemente estamos aquí hoy en rueda de prensa para comparecer después de haber pasado toda la noche pues el compañero, el diputado de Compromís, Juan Ponce, un compañero de CGT, lo representa también la compañera, y el compañero de la Intersindical. Hemos estado encerrados en las Cortes Valencianas, junto también a Fran Ferri, diputado de Compromís, y también a Ignacio Blanco, diputado de Esquerra Unida. Hemos estado encerrados, ya sabéis, en protesta y solidaridad por la campaña de SOS Parque Alcosa, por la situación que mantienen todavía de presión y de reivindicación, la huelga de hambre que lleva Toni Valero, que ya lleva 23 días de huelga de hambre, y porque evidentemente se le dé una salida política y económica a este problema que está generando pues una situación desesperada y de estancamiento en un barrio de Alfafar, con el 70% de la población viviendo bajo el umbral de la pobreza, con más del 30% de la población en el paro. Y por tanto, bueno, pues esta cooperativa que lleva trabajando, estas cooperativas que llevan trabajando más de 25 años por la inserción social, laboral del barrio, pues que puedan tener también un futuro, además de un presente, ¿no? Pues bien, simplemente son las valoraciones de Esquerra Unida, pues han sido que el encierro creemos que ha tenido bastante, yo creo que impacto también en la sociedad, porque llegar al punto en el que los diputados y agentes sociales como los sindicatos se encierren en una institución que simbólicamente es la institución que de hecho y de facto está incumpliendo sus obligaciones para con este colectivo, pues tiene un carácter, aparte de, como decía, simbólico, también un carácter importante de que hemos subido un paso en la reivindicación social, porque nos encontramos en todo el contexto de crisis y de recortes sociales tan brutales que están emanando desde este edificio, desde las Cortes Valencianas. Creemos que es el momento de que presionemos en todos los ámbitos que podamos para que no sea la población, la mayoría de la población, la sociedad valenciana, y sobre todo los más excluidos, como pueden ser el ejemplo que de los valencinos y vecinas del barrio del Parque Alcosa, pues que ejemplifican perfectamente la situación en la que nos encontramos en el país valenciano, de desastre total, de endeudamiento y de por supuesto, de una situación en la que si no cambian las prioridades por parte del Consell y no cambia la forma de gestionar, estaremos abocados pues a una quiebra todavía más fuerte, que es la quiebra de los derechos sociales, que ya se están viendo totalmente perjudicados y agredidos por el Partido Popular. Bien, buenos días, gracias por asistir. Desde Compromís, pues, bueno, aparte de suscribir el resumen que ha hecho Esther de la situación general y de la problemática en Parque Alcosa, bueno, pues recalcar que no es más que este problema no es más que la punta del iceberg de todos los conflictos sociales que tenemos ahora mismo en ciernes, por esa mala gestión y por ese despilfarro y por ese saqueo generalizado que ha habido pues por parte de las instituciones gobernadas por el PP. En el caso de Alfafar, en concreto, también hay cierta problemática con el ayuntamiento, que la gente de los colectivos y del Parque Alcosa en general, pues también busca una solución. Y ahora nos resumirá Toni, que parece ser que hay alguna novedad respecto a los pagos, pero bueno, pues falta que la Generalitat tenga un compromiso férreo y lo deje claro de que estas actividades sociales con tanto arraigo pues puedan continuar dinamizando el barrio y bueno, y sacando a mucha gente de la exclusión. Seguiremos apoyando las iniciativas de los colectivos y esperemos que sea por poco tiempo, dado que Toni empieza mañana ya su cuarta semana de huelga de hambre indefinida y la situación pues es preocupante. Nada más, gracias. Hola, buenos días a todos.
Desde CGT suelo decir que Parque Alcosa y CGT hace muchísimos años que han coincidido en movilizaciones y en luchas y, por supuesto, desde el primer día hemos apoyado y consideramos que es imprescindible apoyar, porque es una movilización social que tiene una forma de ver la vida muy diferente a la que se nos está imponiendo y que está demostrando que es posible llevarla adelante. Por ello, pensamos que es imprescindible apoyarle y estaremos con el Parque Alcosa como hemos estado hasta ahora, hasta el último momento. Y exigir que continúe el camino que parece que empieza a abrirse, porque pensamos que esto no tiene, detrás de estos impagos no subyace una razón económica, sino meramente política. Gracias. Desde Intersindical Valenciana decir que siempre hemos apoyado y vamos a seguir apoyando el trabajo sociocomunitario de los compañeros del Parque Alcosa, porque nos parece además un modelo muy bueno y muy interesante a seguir y mantener, donde sean los propios ciudadanos los protagonistas de su acción social. A partir de ahí que cuenten con nosotros para todo. Bon dia a tots i a totes. Bueno, gràcies per estar ací i el primer que tinc que dir és, no puc dir més que tindré paraules d'agraïment als grups parlamentaris i als sindicats que han fet aquesta acció de solidaritat i que bueno, jo crec que li han donat una dimensió diferent a aquesta institució, encara que siga per unes hores, no? També agrair i dir que ahir una plataforma d'organitzacions, d'associacions i d'entitats d'Alfafar, composada per més de 20 associacions, han fet un escrit al president de la Generalitat i a l'alcalde del poble, l'alcalde d'Alfafar, en solidaritat en la vaga de fam i exigint una resolució positiva al conflicte, a més d'exigir també la creació d'un Consell Social en el poble que pugui permetre la participació ciutadana i la renegociació com a conseqüència en els pressupostos municipals que, com que ja sabeu, van ser aprovats fa unes setmanes per la policia municipal i per el grup del Partit Popular després de que un desalojo violent va fer que fins i tot l'oposició de l'Ajuntament d'Alfafar es tinguera que anar d'aquest pleno. Agrair també als sindicats d'estudiants que ahir varen participar en la mobilització que varen fer, també de solidaritat en la campanya, i dir que aquesta campanya que estem fent és una campanya en la que està participant molta gent, és una campanya no sols del Parc Alcosa, és una campanya de tota la gent, de totes les organitzacions que creuen en la dignitat de les persones, que creuen que els drets humans no poden ser una aspiració abstracta, sinó que ha de ser una cosa concreta que estiga en l'ordre del dia i que siga algo que es pugui reivindicar dia a dia. Que el dret a tindre l'alimentació bàsica, a tindre l'habitatge, a tindre la sanitat, a tindre l'ensenyament, són drets humans i que no poden haver polítiques justificades des de ningú tipus d'ideologia que vagin en contra d'això. Si a més això li sumem les condicions en les que ja fa dècades que n'hi ha sectors de la població que viuen en puestos concrets, com el Parc Alcosa, en la que això no s'està complint, en una situació com esta, en una situació de crisi social i de crisi econòmica, és necessari posar aquest problema damunt la taula. Això és el que està fent aquesta campanya, en realitat, posar damunt la taula què se va fer en aquest 30% de la població que des de fa dècades no s'incorpora al procés de desenvolupament general que ha tingut aquesta societat.
Bé, jo crec que estem en un moment de la lluita molt important, un moment que s'estan donant passos endavant, passos en tots els fronts, passos en el terreny de la lluita del carrer, passos molt importants en el nostre barri, passos importants en el dret a decidir en el nostre barri, la configuració d'esta plataforma, per molt que l'alcalde d'Alfafar no vulgui ni reure a la plataforma de més de 20 entitats de tot el món social i associatiu d'Alfafar, és un pas molt important perquè és un pas de la ciutadania per donar una sèrie de propostes de com respondre a una cosa tan important com és la crisi social i com és què fer en els pressupostos. És un exercici de ciutadania que s'està fent i esperem que l'alcalde d'Alfafar, que el Partit Popular d'Alfafar entre en raons i siga capaç de negociar en esta plataforma de la que la coordinadora de col·lectius forma part. Esperem que els problemes de desaucis que s'estan donant en el parc se puguen solucionar, s'està lluitant per això, de la mateixa manera que el problema dels locals, la majoria d'associacions del parc se quedarien sense locals per culpa d'estos pressupostos i tot això n'hi ha que parlar-lo i n'hi ha que arribar a acords. I penso també que és important de la lluita a nivell institucional que s'està fent el fet de lo que se va fer ahir, igual que lo que se va fer fa unes setmanes de l'acte simbòlic del posar-se en el pleno espetos de solidaritat, trobo que són actes molt importants perquè uneixen a les forces polítiques, a les forces institucionals en la demanda que hi ha al carrer, en la demanda social. I pense que és molt important que les organitzacions, els partits, les forces polítiques que estan representades en el Parlament tinguin la capacitat d'escoltar el que està ocorrent al carrer. I per altre costat, informar que en aquests moments estem en un moment important, com he dit, perquè s'està començant a pagar una part del deute que té la conselleria, que té la Generalitat amb el projecte Nosaltres Mateix. A dia d'avui acaba d'entrar una quantitat de diners, aproximadament uns 60.000 euros, que no arriba ni al 35-40% del total de lo que adeuta la Generalitat, però entenem que és un pas molt important i un pas endavant. Nosaltres pensem que seria ara, i per això ho estem demanant, importantíssim per a poder posar en vies de resolució d'aquest problema una reunió amb la consellera Maria José Català, que va ser la que ens va rebre fa més d'una setmana i d'alguna manera se presentà com la interlocutora del Consell per a aquest problema. Creiem que és molt important una reunió en ella per a poder tractar el gran tema de fons i començar a tindre una solució en el gran tema de fons. I el gran tema de fons és la continuïtat del projecte. Els pagaments que ara ens adeuen és algo que evidentment han de fer, però això simplement és una primera part de com podem aconseguir que el projecte tiri endavant. Per tant, entenem que és molt important una primera reunió en ella, almenys per acordar com van a ser aquestes converses i com se va a desenvolupar això. De totes formes, la coordinadora de col·lectius està valorant la situació. Demà ne tindrà una reunió per valorar la situació que s'està donant i el que fem és una demanda clara a Maria José Català per a que se torni a reunir amb nosaltres, ella o la persona que se delegue, per a parlar no sols dels impagos, que quedarien pendents, que és un tema molt important, sinó sobretot de com continuar
el projecte en este any ja. Jo dic l'any que ve, però estem parlant ja del 2012, estem parlant ja d'este any. Nosaltres pensem que això és una exigència important per a poder començar a resoldre el tema. N'hi ha gent que podria pensar que aquesta vaga de fam és un element de pressió, però no és de veres. La vaga de fam no és un element de pressió. La nostra pressió són els 26 anys de treball que portem. La nostra pressió són les 600 famílies que durant tot aquest temps han passat per la cooperativa social. La nostra pressió són els més de 200 xiquets que estan atesos en els centres de dia. La nostra pressió són tots els programes que portem de recolzament mutu, el nostre taller de formació, les nostres cooperatives, el nostre projecte per a aquest any, on 70 persones que estan en aquests moments en l'economia informal podrien passar a l'economia formal per la via del cooperativisme. Això és la nostra pressió. La vaga de fam simplement és un focus de llum que ha fet que se puga il·luminar això. No se podria haver vist tot això de lo que estic dient sense la vaga de fam. La vaga de fam ha servit per a que se puga veure. Ha sigut un instrument per a que se puga veure tot el nostre treball. Però no és la vaga de fam l'element de pressió. El nostre element de pressió real és la justícia de les nostres reivindicacions i és tota la tasca que s'ha dut en un barri per no caure en la marginalitat, per no caure en ser un gueto i per lluitar per la dignitat i per els drets humans. I això portem ja més de 25 anys. I això és realment la nostra pressió. Així que no podem acceptar el que se diga de que la vaga de fam és un element de pressió. És un element que ha favorit el fet de que se puga veure això. Sense la vaga de fam, desgraciadament, molt probablement, ni les persones que estem així, ni vosaltres, ni nosaltres que estem així en aquesta taula, estaríem així. Probablement no haguera tingut ressò en els mitjans de comunicació. Nosaltres portàvem ja més de 70 dies en estància indefinida enfront de la Generalitat i sí, havia tingut una certa influència a nivell del poble i a nivell d'una certa part de la població, però ni molt més amb la capacitat que s'ha donat de visualització del problema. Ha tingut que ser la vaga de fam la que vaig a fer que això se visualitzi i que això es veja. Però, torno a dir, la vaga de fam simplement és un instrument per a que el nostre treball i la nostra real pressió se puga veure. En fi, de moment anem a seguir les mobilitzacions. El dissabte tenim un adjunt solidari que se farà a partir de les 8 de la vesprà fins a les 12 del dia següent, que acaba en una concentració en la plaça de la Mare de Déu. Demà divendres hi ha una assemblea en el barri, una assemblea en el poble, en el Parc Alcosa, per a tractar tots aquests temes de los que he parlat abans i anem a seguir reivindicant, anem a seguir lluitant i això sí, anem a anar valorant la nova situació en esperes de que Maria José Català accepte el tindre aquesta reunió amb nosaltres i definitivament puguem passar a una etapa que no siga una etapa de confrontació directa, sinó siga una etapa, que és el que volem, de col·laboració. Nosaltres entenem que la resposta a la crisi ha de ser una resposta de col·laboració entre la població, entre les organitzacions socials i l'administració, però perquè pugui haver aquesta col·laboració és necessari que hi hagi una actitud per les dues bandes de fer-la en realitat. Nosaltres estem disposats a entrar en aquesta etapa de col·laboració i per nosaltres no ha de quedar, però també és de veres que l'administració ha de donar un pas i favorir que això sigui una realitat. Jo crec que estem en el camí de la solució. Crec que estem en el camí de la solució en la mesura que estan començant a fer-se pagos en aquests moments i el que restaria fonamentalment seria un principi d'acord que entenem que en una primera reunió se podia fer
perfectament un principi d'acord que poguera servir el poder eixir d'este impàs i a començar aquesta nova fase de negociació i de col·laboració.